Comença una nova temporada, així que anem a repassar les samarretes dels principals equips catalans. Comencem amb l'Europa, que sempre té un eix continuista amb l'escapulada com a eix principal. Aquest cop acompanyen la Munt de Tall Daurat, que fa que sigui un dels millors dissenys dels últims anys de l'Europa. Continuem amb el seu atent rival, el Sant Andreu, aquest cop amb un canvi de sponsor i passem a Múnich, que ha fet un disseny, la veritat, que bastant xulo. La marca catalana ha aconseguit integrar-se molt bé a la samarreta fent aquesta sanefa amb el seu logo aquí a les mànigues. El que menys m'agrada d'aquesta equipació és la senyera centrada, acostumats a altres dissenys on la senyera era la part principal de la samarreta. Continuem amb el Sabadell. El conjunt del Vallès torna per la porta gran a segona divisió. Enceta la tercera temporada amb capa i han fet un disseny molt xulo. Amb aquest disseny minimalista creant un efecte visual al pit amb la confrontació dels colors blanc i blaus. Debut del Cornellà amb Adidas, han fet servir un template molt bàsic que fan servir per molts equips amb els seus colors, en aquest cas el verd. Per mi és un encert. A vegades més val fer un disseny simple i ben fet que un mal disseny. Així que manté els colors del Cornellà amb un disseny molt elegant i molt senzill. Jo li dono un molt bon aprovat. Aquí podeu veure el disseny del Nàstic de Tarragona, que és el mateix template que fa servir el Cornellà, aquest cop amb el seu color roig. Trobo que és un equip que tindria que tenir el seu propi template i no fer servir un template tan senzill com poden fer servir altres equips més petits com el Cornellà. El Reus sí que fa una aposta més forta, canvia totalment les ratlles verticals per ratlles horitzontals, és el primer cop a la història que fan servir ratlles horitzontals, sempre han sigut ratlles verticals. Per mi l'únic contra és el patrocinador, que ocupa un espai molt gran a la samarreta i li dona massa importància. Com no, Meiva no podia fallar a la cita fent un disseny super xulo, un disseny molt vintage, on amaga el seu logo difuminat amb els colors del Júpiter. En el coll amaga una fotografia amb el president Francesc Macià. Com ja sabeu, el Júpiter sempre ha sigut un club molt barcelonista i molt catalanista, i a baix, a la part interior, podem trobar les coordenades del seu estadi a la Verneda. L'Hospitalet manté el disseny de la temporada passada, un disseny molt reconeixible, identitari de l'equip del barcelonès, així que aquests són els dissenys que portaran els principals equips catalans a la pròxima temporada. Ja em direu quin és el que us agrada més i quin és el que us ha sorprès més i menys. Ens veiem en el pròxim vídeo.